Santi ja estan aquí començant l'assaig, la capella davídica i la banda municipal de Ciutadella per al concert de Setmana Santa. Un concert que s'espera molt especial perquè és la primera vegada que aquestes dues entitats col·laboren. I aquí tenim a un dels directors, en Joan. Hola, Joan. Hola, com va? En Joan ja el coneixem. Sí. Ell és el que dirigeix la banda municipal que enguany s'uneix a la capella davídica per fer aquest concert. Com ha estat aquesta unió, Joan? Aviam, ja fa estona que intentàvem cercar un dia una producció per fer alguna cosa junts amb la capella, no? Ja que som dues entitats que som de Ciutadella, les dues, i totes dues muntant coses o concerts per Setmana Santa, i sempre havíem xerrat de fer coses junts. Bueno, i vaja cosa, perquè sou quasi més de 100, no me'n dic. Sí, home, clar, entre la banda que són 50 i pico 60 i la capella que són altres tanto, vull dir, sumam 120 o així. I això de sonar el sacós, què tal? Bé, per sa banda no és el que seria, perquè ses acústiques... És la primera vegada que sonau sa banda en sa cosa, no? No, ja fèiem els concerts nostres de Setmana Santa, els hi hem fet també aquí. I ses acústiques d'església no conviden molt a banda. Però ho fareu molt bé. Sí, ho farem més bé. Intentarem sonar una miqueta més acoplats a ses acústiques, intentarem sonar més fluix. No intentarem fer fortes molt carregats, sinó que intentarem suavitzar una miqueta tot. I això de coordinar de tanta gent junta, Joan? Això és un repte, però motiva, i com que sé que en Manbiel fa molt bon fer feina, tant una part com l'altra ens hem preparat les obres per separat primer, i ara a l'hora de conjuntar la feina està feta, senzillament es polir i intentar que surti la cosa el millor possible. Però això troba que estan ja molt entrenats, no? De sentir mare... Estem acostumats, la veritat, tant uns com els altres, estem acostumats a fer molta feina, i hi ha un bon grup de músics, i hi ha una coral excel·lent, i el concert anarà molt bé, segur. Hombre, això no ho dubtam. Gràcies. Anem a veure en Biel, l'altre director, en el que és el director de la capella davídica, que és per aquí. Hola, Biel, com estem? Hola, bona nit. Bueno, Biel, com ha estat això de coordinar, no? Pues que concert entre la banda, la capella, sou molts. Sí, bé, els concerts moltes vegades són molts, però... Però és que sou més d'un centenar. Bé, però això és... No es nota, però són moltíssims. Sí, encara hi falta qualcun avui, eh? Però bé, es coordina, ells tenen per mà coordinar la banda, jo tinc per mà el coro, i estem acostumats tots a fer coses grosses, i això no és el problema més gros. No és el problema més gros? Quin és el problema més gros? Vinga, va, confessa. No, és un problema, per exemple, ha estat a trobar una partitura, ja que estàvem per tocar junts a banda, a tocar una partitura original, que és una partitura molt polida, però ens ha costat molt trobar-la, perquè hi ha molt poc material per banda i coro sense que sigui una versió. Això ha estat dificultós. Després, dificultós és muntar-ho. Això és els assajos de cada dia. Ara, quan tothom ja s'ho sap, a juntar-nos, això... És un no-res. Això és un disfrutar. És un gust, no? Sí, totalment. Bueno, Biel, jo crec que el que hem de fer ara és deixar-lo sonar, a veure què és el que ens espera per aquest concert de Setmana Santa, no? Clar que sí, disfruteu. I de Joan, quan vulguis, ens ho volem sentir.